Soc la Clara Sapera. Jo soc Rosa Xararols. Soc la Vanessa Freixa. Soc la Mariana Canyades. Soc Pedro Murua. Soc Daniel Barber Ferrer. Em dic Adelis Bruckmann. Jo em dic Alba Brasolí. Jo soc Jaume Buixant. Soc Mercè Cisneros. Doncs la Viral neix arrel d'una proposta de crear un espai de trobada i de posada en comú de diferents persones provinents de diferents projectes artístics al territori català, amb un històric ja d'haver treballat conjuntament i que contribueixi d'alguna manera a aportar noves mirades i nous marcs d'intervenció sobre el marc de crisi ecosocial. La Viral és un projecte cultural amb voluntat transformadora. Ara mateix és un experiment metodològic que estem portant a la pràctica i que està en construcció i revisió permanent. El que pretén és la creació d'equips multidisciplinars que incloguin diferents mirades i diferents maneres de fer. En aquest cas hem començat per un equip configurat per perfils artístics, perfils científics i també perfils provinents de la ciutadania o del tercer sector, que el que fa aquest equip és viatjar, itinerar a través de 3 punts diferents del territori amb una voluntat d'aproximar-se a aquests per conèixer de primera mà les problemàtiques locals derivades o fruit d'aquesta crisi ambiental, ecosocial, aportar coneixement i construir coneixement arrel d'aquest treball col·laboratiu o amb una voluntat de transformar aquestes realitats fruit del treball col·laboratiu i de la creació de coneixement conjunt. Arrel d'una proposta de crear un espai de trobada i de posada en comú de diferents persones. Un eix molt important és la implicació amb els centres artístics, amb les residències. Concretament, per aquesta ocasió, s'hi han vinculat 3 centres, que és el Centre d'Art i Natura a Farrera, el Centre Quim Soler de Literatura i Vi al Molar, al Priorat, i el Convent de Cal Rosal al Berguedà. Em va semblar algo que en aquest moment on ens trobem, d'emergència climàtica, era molt necessari. El paper dels centres en la Viral ha sigut fonamental per geolocalitzar les problemàtiques, per fer-les aterrar, per d'alguna manera treballar com a estudis de cas. Sentir-nos part d'una cosa que estem constantment agredint sense donar-nos compte que el que estem posant en entredit és la nostra supervivència. Treballem sobre paisatges en crisi, en contacte amb grups que fa temps que lluiten per entendre i superar aquesta crisi i fem una traducció d'aquestes problemàtiques a l'art, al pensament, de forma que puguem acompanyar amb aquests grups. Bàsicament, arribem allà, escoltem el territori, a la gent, les problemàtiques, el riu i intentem generar una relatoria conjunta entre totes i a partir d'ahí intentar retornar al territori llavors de futur i esperança. Un dels grans reptes de la Viral era arribar a un lloc que ens era nou. La primera cosa que fem és buscar quins problemes en el paisatge esdevenen relat. El paisatge viu una tragèdia, doncs el primer que busquem és entendre com es forma aquesta tragèdia i a partir d'aquí la representem. Generant una mica com una narrativa o un imaginari, no? Que sento que hem anat construint entre totes. Nous llenguatges que hem intentat crear des de la interdisciplinarietat també han donat lloc a diferents peces artístiques, molt plenes de contingut científic. No estem fent objectes de tesi doctoral o d'interpretació. Estem construint vivències i sobretot vivències que perdurin, perquè els problemes perduren. Per exemple, al Priorat va sortir una necessitat molt gran de treballar amb el tema del paper, no? Ja que sempre es presentava aquest tema del paper mullat. Igual que portava jo la meva visió més tècnica, més científica de les inundacions del passat, doncs de sobte era capaç de llegir-ho des d'un altre punt de vista, no? Potser des de la música. Pretenem que sigui una cosa que es viralitzi, que impregni diferents estructures polítiques, educatives, però també dels mateixos sectors activistes i vinculats a la comunitat. Sí, com el punt potser més conflictiu o més de repte va més potser en aquest sentit de uau i pues a veure ara com entomem això, no? Potser el més difícil és treballar aquells problemes on el grup
està distant o no els ha treballat prou bé, de forma que per nosaltres se'ns tornen gairebé ininterpretables. I potser la segona cosa més difícil, des de fora del grup i des de fora dels grups que estan treballant amb nosaltres, sembla difícil que s'entengui el que estem fent. Aquests reptes que són un dolor, no? Que són una espina, no? Que ni dius que, bueno, a veure com també pots tu poder donar alguna cosa, no? Per poder una mica sanar. I al final és necessari trencar determinats patrons, maneres de pensar que ens porten a la incomoditat per arribar a plantejaments que realment capgirin les coses. De la Viral, per això mateix, m'emporta l'experiència i la calma de saber que això és possible. Podem enfrontar-nos a solucionar reptes, a treballar, a construir un món d'aquesta manera, entre totes. M'emporto un esquiador donant voltes a un pal de telefèric caminant sobre neu artificial. M'emporto un animal que no se sap com és, un snark, és a dir, un siur que apareix al riu Siurana quan és trasbassat. M'emporto, sobretot, un riu que es teixeix a si mateix a través d'un taler que està dins de l'aigua. És això que m'emporto. M'emporto moltíssimes coses. M'emporto un coneixement del territori, del qual estic molt agraïda, moltíssimes persones que he conegut, moltes mirades. M'ha evolucionat moltíssim la meva percepció, tant d'una manera tècnica com respecte als conceptes, com a fins i tot a com gestionar, no? M'ha fet reflexionar moltíssim sobre com ens movem al nostre medi, no? Que la Viral per a mi és un somni professional que m'agradaria que no acabara. I crec també que tot el que hem fet són llavors, són començaments, esborranys de projectes futurs i d'idees futures.